M'agradaria no tenir gana després de menjar. I menjar el que tingui de gust. I saltar-me la lletra alguna vegada. No quiero echarme cada día. I no anar tan sovint al hospital. M'agradaria saber expressar els meus sentiments. M'agradaria controlar les meves emocions i els meus impulsos quan passen imprevistos. M'agradaria tenir amics. Me gustaría saber escoger lo que quiero hacer. Avui sé. Me gustaría vivir sin que me controle continuamente. I m'agradaria tenir aquest prometiment a tots que esperen. I entendre tot el que dius. Que entenguessis el que sento. M'agradaria que et poguessis posar al meu lloc. I el meu. I en el mío. I en el mío. I el meu. El meu. El meu. I el meu. I el meu. I el mío. I el meu. I el meu. El meu. I el meu. I el meu. Col·labora amb nosaltres. Cal investigació.